Reis Mags d'Orient, Melchor, Gaspar, Baltasar, en nom del poble de Bellreguard, sigueu benvinguts al nostre poble. De tot l'any, aquesta és la visita més esperada en la que més alegria i nervis es produeix. I és que sou molt apreciats en el nostre poble. Els xiquets i les xiquetes de Bellreguard em demanen que vos diga que durant l'any han sigut molt bons, respetuosos i tolerants. Com així, també els adults també ens traslladen que han sigut molt bons i que han après moltíssimes coses durant tot l'any. Com també hem sigut solidaris, i més aquest any. Ens podem sentir orgullosos del poble que som. Per això m'agradaria que des dels més menuts fins als més grans i per tots els que han estat ajudant i fer possible aquesta recepció, no s'oblideu d'ells. Sigueu generosos quan arribeu a les seues cases, plenant-les d'alegria, il·lusió i màgia. Us demane, com no, una última cosa, i és que no s'oblideu tampoc d'aquests xiquets i xiquetes dels municipis propers al nostre poble que han sigut afectats pels efectes de la Dana, que també es mereixen tindre una nit màgica i, com no, feliç. Com també no s'oblideu d'aquells països que viuen en conflictes bèl·lics. Esperem que la pau arribi a tots els territoris. Teniu un viatge molt llarg i teniu molta feina per les cartes que haureu rebut i haureu comprovat. Per això, des d'aquest balcó us farem entrega d'aquelles claus que permetran que entreu a les cases del nostre poble per a complir somnis i desitjos. Sempre sou molt benvinguts a Bellreguard, ses majestats i, com no, també als seus pages, per ajudar a continuar fent-nos somniar i contagiar-nos d'alegria. Reis Mags d'Orient, tingueu un bon viatge de tornada. Vos esperem, com no, a l'any que ve. Bellreguard vos estima.